Coincidint amb la Setmana Santa, s'obrirà al públic el nou mirador del Castell de Sant Ferran de Figueres, un espai amb unes vistes privilegiades. Serà visitable gràcies a les obres que s'han dut a terme en els darrers mesos al baluard de Sant Roc. Aquesta recuperació, a més de que era, com ha explicat molt bé el director, imprescindible, no, perquè calia sanejar les voltes, ha suposat una inversió de més de 800.000 euros, concretament 869.000 euros, i ens permet recuperar per usos ciutadans aquest espai com a mirador i com a punt d'arrencada de les visites turístiques a la fortalesa. Ens sembla que només de començar la visita aquí, els nostres visitants descobriran l'extraordinària que és la comarca en general, perquè salta a la vista que allà tenim el Canigó, que tenim l'abadia de Roses als peus, que tenim la Mare de Déu del Mont, en definitiva, que tenim tota la plana de l'Empordà i tota l'Albera a la nostra disposició només a cop d'ull. L'alcalde ha agraït els esforços dels Ministeris de Cultura i de Defensa per millorar la fortalesa. Per tant, malgrat el context de crisi, jo crec que és just que l'alcalde de Figueres digui públicament que se sent molt satisfet de la complicitat que té amb el govern d'Espanya per tirar endavant la posada en valor de la fortalesa de Sant Ferran i, en conseqüència, tant el Ministeri de Cultura com el Ministeri de Defensa estan fent de la fortalesa del Castell de Sant Ferran un dels seus objectius de recuperació patrimonial i així ho ha de reconèixer l'alcalde de Figueres. El Castell de Sant Ferran té una mitjana anual de 30.000 visitants turístics i 25.000 més per activitats diverses, com fires o congressos. Els objectius primordials són preservar i difondre el seu valor cultural, a més de mantenir un bon ritme en la seva rehabilitació i augmentar-ne l'ús social. Per al proper mandat, Santi Vila ha avançat diferents accions, com redactar un pla especial urbanístic del castell, emplaçar-hi el Museu d'Història de la ciutat, una residència d'artistes o un equipament formatiu. No perdre mai de vista que la primera obligació que tenim és la de preservació i difusió del valor cultural de la fortalesa. Estem davant d'una fortalesa d'un alt valor patrimonial, d'un alt valor cultural. El primer objectiu, qualsevol de les accions que es faci, ha de tenir a veure amb preservar i amb difondre aquest valor. Ho dic perquè a vegades surten idees, ocurrències, de dir, i si féssim això? No, perdonin, aquí només s'hi pot fer allò que s'adigui amb aquest objectiu central. En el segon semestre d'aquest 2011 també es donarà inici al projecte del Museu d'Història Militar, amb una primera inversió per part del Ministeri de Defensa d'1,5 milions d'euros.